el RUI, referèndum unilateral sobre la independència. Aquest és el full de ruta amb el qual es va presentar Junts pel Sí a les eleccions plebiscitàries. La previsió era una declaració d'inici del procés, la creació d'estructures d'estat i lleis de transitorietat jurídica. Tot això encara dins de l'estat espanyol. Després ve la proclamació de la independència. Una vegada independents, unes eleccions constituents, el Parlament redacta una nova Constitució i es sotmet a referèndum aquesta Constitució. El punt clau és que després d'aquesta proclamació d'independència, si la nova Constitució no surt referendada pel poble, es retorna al Parlament per a la seva modificació. És una situació molt diferent de la que es va donar durant la transició, en la qual el fet de votar no a la Constitució tenia un component de retorn al franquisme. En aquesta situació, un no a la Constitució es produeix dins d'una Catalunya independent. L'Assemblea Nacional Catalana, l'Assemblea General del 17 d'abril de Manresa, va assumir aquest full de ruta com a propi, amb objectius col·laterals com ampliar la majoria social i promoure el procés constituent. Què ha passat fins ara? Que el 9 de novembre del 2015 els grups parlamentaris Junts pel Sí i CUP van redactar conjuntament un document d'inici del procés, amb alguns afegits una mica més ambiciosos, com la declaració explícita de desacatament a les sentències del Tribunal Constitucional. Es va sotmetre a votació al Parlament, on va ser aprovat per majoria absoluta amb els vots d'aquests dos grups. Els dos dies el Constitucional va suspendre aquesta declaració i el Parlament, encara sense govern i feble, va acatar la suspensió. Les lleis de creació d'estructures d'estat estan seguint el seu tràmit parlamentari, amb entrebancs i buscant esquivar la confrontació directa amb l'estat espanyol. I els pressupostos no han estat aprovats perquè, en essència, la CUP demana accions de trencament ja. Ara, de cop i volta, surt la idea de celebrar un referèndum unilateral per la independència. Això qui ho demana? D'on ha sortit? Quins avantatges té? I quines opcions de fer-lo hi ha? L'anarquia serà la primera, suposo que, Anna, la teva pregunta és... Sí, Jordi, hola, escolta'm. Pardon. Mira, per una banda, tenim present que l'Assemblea va néixer un tant com a herència d'una coordenada nacional i de l'estructuració territorial que van fer les consultes populars i, per tant, d'una idea que era la de l'autodeterminació, que s'ha centrat políticament, com és evident, a Catalunya, amb un 80% de suport, però també a l'estat espanyol, com a debat, com hem vist aquests últims mesos, que és l'autodeterminació de Catalunya. Però, d'una altra banda, que el 2010, en aquestes primeres reunions que convocava en Pere Pugès com a fundador de l'ANC, es parlava que l'ANC tenia com a objectiu eixamplar la base, i sabent que el referèndum és també el qui dona l'oportunitat per igual dels del no i els del sí, no amb una idea ja constituent, que això pot tirar fora, no?, els que no volen constituir res de nou. I el que tu has apuntat molt bé, el tema de la internacionalització, sabem, els que treballem aquest tema, que la millor internacionalització és la que fa que la comunitat internacional participi del nostre procés, i això s'aconsegueix, evidentment, amb una eina internacional com és l'autodeterminació. No seria pas tan descabellat, i de fet seria molt oportú, potser, que l'Assemblea amb un 11 de setembre o quan fos plantegés la millor desobediència a un referèndum sobre la independència de manera unilateral. Evidentment, no parlem en cap cas de pactat, que ja sabem que això ni és possible ni tampoc, no sé, ni si ens convendria, sinó de manera unilateral. Tenim present que a l'Estat ara sí que hi ha un partit que està a favor de l'autodeterminació de Catalunya. No seria la millor eina? Jo crec que el que planteja l'Anna és absolutament raonable i crec que estem caminant cap a aquest escenari. Probablement caldrà fer algunes revisions de full de ruta, no de la pròpia assemblea, sinó d'altres. El mateix diumenge, a la trobada de l'Assemblea de Montserrat, a l'Assemblea de Manresa, hi ha hagut aquí un creuament de proximitat geogràfica, a l'Assemblea de Manresa, en una part del meu discurs vaig plantejar de manera molt clara que les urnes i el referèndum continuava sent un eix central i vertebrador, i que l'única cosa que no faríem
era esperar a que ens el regalessin i que, per tant, efectivament, s'obren portes entre les quals la que planteja l'Anna jo crec que és present. Si d'això se n'ha de traduir aquest 11 de setembre la proposta o no, això seria una altra discussió, però crec que el que està molt clar és que en aquest trajecte final que hem entrat ja, el desllorigador d'aquest procés haurà de ser algun esdeveniment, algun fet, que torni a evidenciar la manca de trajectòria de solidesa democràtica de l'Estat. I res millor que evidenciar la negativa de l'Estat a acceptar la solució d'un conflicte que ningú nega, que tothom accepta, a través de les urnes. Si l'Estat ho accepta, perfecte, i si no, haurem de trobar la solució d'una manera sobirana en les nostres institucions. I jo crec que això és una realitat ben probable. I a vegades la millor manera treballar, perquè... Jaume... Perdó, la millor manera que ho accepti a vegades és que sigui unilateral. Perquè queda si no, clar no la visió de l'Anna. Bé, jo havia sentit a parlar de preguntes pactades. No sé si aquesta n'és una o no. Vosaltres mateixos. El 9 de juny del 2016, amb els pressupostos ja refusats, Anna Gabriel proposa introduir el RUI en el full de ruta per a refer el pacte amb Junts pel Sí. Bé, segons Anna Gabriel, diu que hi van apostar a l'assemblea d'Esparreguera, la mateixa assemblea en la qual van decidir que el document que havien signat amb Junts pel Sí no es sentien vinculats per aquesta signatura. El 10 de juny, Enric Vila al diari El Nacional. Si massa hagués volgut que el 9N anés bé, hauria confiat en les persones que van crear les condicions que van fer esclatar l'independentisme entre el 2009 i el 2011. Penso en l'Anarque, per exemple, que va ser un dels caps visibles de les consultes i que mai l'ha vist abandonar la idea d'un referèndum d'autodeterminació, ni tan sols quan Reagrupament i la Solidaritat de López Tena, una altra que Convergència es va petar, van equivocar-se reivindicant la DUI per tacticisme. 10 de juny del 2016. El diari Ara vaticina que l'Assemblea proposaria als socis votar sobre si demanar la RUI un dia abans que es fes la reunió del secretari nacional. Tal com va explicar ahir l'Ara, el secretariat... En fi... 12 de juny del 2016, quan l'Assemblea ja ha fet públic que posarà a votació el demanar RUI. Vicent Partal, en la seva editorial, exposa alguns dubtes. Com fer per evitar que acabi sent només la repetició del 9N? Com evitar que el RUI acabi sent una nova font de discussió partidista? Com se n'aplicaran els resultats? I la que jo considero més important, no creem un fetitxe? No es tracta de trobar alguna cosa que engresqui els independentistes, que no sigui un eslògan per mobilitzar la gent l'11 de setembre, sinó una eina real per proclamar la independència. Són dubtes raonables. El 12 de juny, Arnau Barnils a VilaWeb parla sobre el RUI i els comuns. Clar, un any i mig després del 9N, els successors de Joan Herrera, quan es parla de fer un referèndum de veritat, diuen que és un retorn al passat. Jo crec dues coses. Si això vol dir que torna Joan Herrera, això ho tenim guanyat. I dues, en recorden Jordi Pujol i els partits independentistes. Se'ls complix el somni i aleshores va i diuen que no. O sigui, que si Podemos i les confluències només esteu d'acord en que els catalans ens autodeterminem quan vosaltres teniu un poder de majoria absoluta a l'Estat, o si també, quan sense aquest poder, sense tenir el govern de l'Estat espanyol, reconeixeu igualment aquest dret d'autodeterminació dels catalans i, per tant, us sumareu amb les forces catalanes a fer un referèndum a Catalunya sobre la independència, encara que sigui defensant el no. El 9N. No, el 9N no, allò va ser un procés consultiu, diguéssim, participatiu, un referèndum en el que el nostre Parlament convoque i nosaltres diem que el resultat és un mandat democràtic. Vols dir, encara que fos il·legal o no consensuat amb el govern espanyol, és això? Bueno, il·legal segons l'Estat espanyol, segons la legalitat internacional, no. O sigui, si acompanyaríeu... Ens hem entès. Si acompanyaríeu aquest referèndum d'autodeterminació. Però bé, això és el que va fer el senyor Tormàs al 9N. No. Ara ho va fer això. Vosaltres considereu que l'autodeterminació dels catalans, per tant, és un procés participatiu com el que es va fer al 9N?
No, jo no ho considero, em sembla que és el que va defensar el senyor Mas. No, però t'ho pregunto, pregunto a tu com a Podemos. Jo crec, si defensareu aquesta autodeterminació. Nosaltres sempre hem defensat, des d'aquesta perspectiva, hem defensat la idea de processos constituents, no de procés constituent unilateral, perquè entenem que ets més lliure quan també els del teu costat són lliures, i quan lluites per la llibertat dels del costat et faràs més lliure tu. La idea de la unilateralitat, en aquest sentit, pot ser una idea que ha donat molta força, però que, jo insisteixo, el 9-N, quan es va presentar, es va dir que ja havia sigut el referèndum. Després es va dir que el 27-S havia estat altra vegada el referèndum. Exacte, perquè no ens havíem autodeterminat. No, però era el referèndum. És a dir, que des de la perspectiva... Deixem que respongui la pregunta, Anna. La perspectiva que s'està defensant de fer un referèndum unilateral, entenc jo, no una declaració unilateral oficial. D'independència, sinó un referèndum... Exacte, oficial. No una DUI, sinó una R1. Aquesta perspectiva... No, perquè el referèndum unilateral d'independència no, sobre la independència, que és diferent. Un referèndum unilateral... Podem acabar perquè és que se'ns està tirant el temps a sobre i m'agradaria que poguéssim preguntar també al Joan López, l'Andreu Maiallo, i valoréssim l'entrevista i estem dedicant jo entenc que la perspectiva que s'està dient és una perspectiva que a l'hora que s'està dient es diu que ja ha passat, és a dir, la gent que... No ha passat. Els que defensem això no ha passat. Els catalans hem autodeterminat? No. Joan López, hem fet un procés participatiu, però no ens hem autodeterminat. Jo com a català tinc una opinió sobre el que ha passat o deixat de passar. Però des de l'espai on m'estàs interpel·lant tu, jo crec que el relat és un altre. El relat és que efectivament el 9-N va ser un referèndum i posteriorment el 27-S no. Joan. No, perquè llavors per el 27-S és un referèndum. Deixa'm fer una pregunta que m'interessa. El 27-S no va ser un plebiscit, llavors. Bueno, clar, hi ha molts catalans que el que defensem és que el referèndum no s'ha fet. I per tant el 27 de setembre tampoc és un referèndum, va ser unes eleccions. Però si no va ser un plebiscit sobre la independència de Catalunya. No. Va. Però bueno, el que volia saber és si vosaltres defensareu el referèndum a Catalunya. No, és que no m'agradaria... Defensar un referèndum unilateral a Catalunya ens portarà al mateix escenari que el 9-N. O sigui, el 27 de setembre no va ser un plebiscit. Aquest és el punt de partida de la gent que demana un referèndum per la independència. És això el que creiem com a assemblea? Que el 27 és el vot de la nostra vida no va servir per res? Héctor López Bofill, 13 de juny. Un referèndum pot fer descarrilar el procés. Serà un referèndum il·legal perquè es farà dins l'estat espanyol contra la legalitat espanyola. Això implicaria que l'unionisme no hi participaria. No hi veig cap motiu pel qual l'unionisme no boicoti el referèndum com ja vam fer el 2014. Finalment, em sembla que seria una irresponsabilitat dels 72 diputats escollits amb el mandat de fer la independència, traslladar el risc i les conseqüències penals de la desobediència a la ciutadania i als funcionaris. La legitimació de l'accés a la independència en el moment que no es pot fer un referèndum acordat ve per unes altres vies. D'entrada perquè la majoria independentista ja té legitimitat des del 27 de setembre. Aquesta notícia del 30 de juny pot fer pensar que l'exigència d'un Rull pugui retornar al camí per assolir la independència als partits més crítics. La CUP demana a Puigdemont que convoqui una cimera per decidir la data del referèndum unilateral d'independència. Proposin que hi participi Junts pel Sí, la CUP, Catalunya Sí que es Pot i En Comú Podem. Ara bé, l'origen d'aquesta nova proposta de Rull va ser la negativa de la CUP a admetre a tràmit parlamentari uns pressupostos. El 12 de juliol diuen que la CUP desvincula els pressupostos de la qüestió de confiança. Entenc que la qüestió de confiança que el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, no va lligada als pressupostos. O sigui, el Rull és realment una solució o és una manera de posposar el problema? Posem una nova data, una nova fita a la qual concentrar-nos, però mentrestant els dos grups parlamentaris aconseguiran la governabilitat o no? El proper escull que ve el tenim al mes de setembre. El president Puigdemont demanarà una moció de confiança i equival a fer-li la següent pregunta al Parlament. Tenim 72 diputats amb la prioritat d'assolir la independència? Sí o no? Exigir un referèndum és una mostra de confiança? Pensem-ho.